El dissabte 13 d'abril es va celebrar al monestir de Montserrat una jornada sobre la interpretació de la Bíblia al segle XX entre la crítica literària i la creença religiosa, organitzada per l'Scriptorium Biblicum et Orientale de Montserrat. El motiu d'aquesta jornada va ser la publicació del llibre Mestres catalans de l'exegesi i historiocrítica del caputxí Jordi Cervera. El segle XX ha estat un segle cabdal on hi ha hagut un canvi, podríem delimitar un abans i un després a l'hora d'aproximar-nos de manera metodològica, de manera, diguem-ne, científica, als textos bíblics, utilitzant sobretot els mètodes historicocrítics. Això ha comportat en els seus inicis un gran sacseig amb una manera tradicional d'aproximar-se al text i ha provocat tot un gran desplegament dins de les diferents confessions cristianes. A partir del desenvolupament de l'hermenèutica i de l'avanç en la filologia, acompanyades de l'estudi material de les cultures de l'antiguitat que l'arqueologia ha permès, el text bíblic ha estat estudiat, sobretot durant la primera meitat del segle XX, segons els criteris i els mètodes de la crítica literària. Aquest estudi ha donat una visió fins aleshores desconeguda sobre la Bíblia que s'ha pogut situar en la història i ser compresa des del seu moment històric. Hem arribat a un segle XXI on tenim tota una metodologia fonamentada, consistent, que ha donat peu a altres aplicacions hermenèutiques, a un gran desplegament de lectures com les que hi ha a la jornada, lectures psicoanalítiques, lectures en àmbit més sociològic, però sempre fonamentant-se, diguem-ho així, en aquest àmbit del mètode historicocrític. La jornada, a la qual hi van participar una 60ena de persones, va comptar amb les ponències d'Ignasi Rovira, Ricard Casadesús, Jaume Angelats i Antoni Pou, que van presentar les bases de l'estudi crític i científic de l'escriptura, així com una de les aproximacions que s'ha desenvolupat durant les últimes dècades, la psicològica, que compta a casa nostra amb alguns bons exponents.